feta per als escoltes de Sant Miquel d'Anglès. Va ser construïda entre el segle XIV i el segle XV, tot i que aquí diu el segle XIII, però no, al segle XVI va haver-hi una ampliació que allà podem veure que diu 1940. Però no es veu gaire, però... Sí. I aquí podem veure una rossassa, que és un vitrall que s'ha... encara que és l'únic que no es va fer malbé de la Guerra Civil. I si podem quedar més? Un hora de saltar, Doncs que posem tots... Sí, aquí llavors que queden callats! Sí, has de les nostres? En Narcís. Julià, ja està, Si talla... No sé quants em porten, però... Ostres! Per què ens deixem aquí dalt, si no ens quedaré? Ara farem una volta guiada per l'església d'Anglès, del segle. Aquesta era la porta més antiga i és la porta de Sant Miquel, i per fora hi ha l'àngel, una estàtua de l'àngel a dalt la porta, i més tard es va afegir l'altra part. Si en voleu seguir. Aquí podem veure la moreneta. Aquí terra hi havien enterrat els comtes de Cabrera, que estan enterrats amb el cap cap allà. En canvi, allà baix hi ha enterrat el mossèn de l'època, que està enterrat amb el cap mirant cap allà. I com que eren la gent més important del poble, van ser els primers de ser enterrats a l'església, i per això estan en el mig, en el carril principal d'entrada. I ara pujarem a dalt a fer la prova. Aquí trobem la Mare de Déu del Remei, que les posen aquí i li van donar aquestes claus perquè va protegir el poble d'Anglès i va fer diversos miracles, com per exemple salvar-lo de la pesta i dels francesos. I la història diu que va fer baixar la boira perquè els francesos no veiessin el poble d'Anglès i passessin de llarg. I gràcies a això l'Ajuntament li va fer un oferiment, que és aquella làmpara que està encesa d'aquí baix. I en símbol d'agraïment. I ara deixo cap a baix. Aquí hi ha diverses ofrenes a la Verge o recordatoris dels gegants i totes les entitats del poble. Tota l'església està marcada amb diversos números, com per exemple aquí darrere, que signifiquen l'any que es van construir, com per exemple el 1621 aquesta part, o l'altra banda, sobre d'aquella imatge, el 1619. I a cada part que feien li afegien l'any. Aquí trobem la Mare de Déu de Santa Bàrbara, que els amics de Santa Bàrbara la van baixar aquí, també hi ha una còpia a l'ermita. I allà al final trobem l'Àngel Sant Miquel, que és el que dona nom a l'església d'Anglès. Aquí trobem una altra Mare de Déu. I sense dir per aquí
ràpida allà on se seguien els rics, antigament. Aquí antigament s'hi sabien la gent rica del poble, que tenia diners, per separar-se de la gent del poble normal. I, per exemple, aquí tenen una llar de foc per estar ben calents aquí dins. I com podem veure es veia baix perfectament, tenien una vista privilegiada de la mina. Era la pila bautismal on hi batejaven els nens petits i ara actualment és la part de l'església on hi fan missa, perquè no hi va gaire gent i tenen un lloc més reduït per fer-la. Aquí teniu a Sant Antoni. Ja, no baixar.